Tenim un producte amb unes nanopartícules que donen unes propietats d'hidrofilicitat a una superfície, és a dir, que hi ha tendència que les gotes d'aigua recobreixin perfectament la superfície sense que es vegin. Això va molt bé com a producte antibaf, evitant que el vapor d'aigua quedi sobre la superfície, el típic baf. Llavors, per aplicar aquest producte, primer de tot, mesura de seguretat, ens posem uns guants i el podem aplicar de dues maneres, o amb un dosificador sobre una superfície. Preferiblement buscarem un plàstic transparent com aquest i per aplicar-ho fem així sobre la superfície. Podem fer servir un drap o directament amb el dosificador, i aquest no necessita d'esperar que ja tinguem la propietat sobre la superfície. A la seva vegada podem fer servir un pincell i obrim el pot i amb el pincell podem fer un motiu, per exemple un hexàgon o un motiu diferent, i per comprovar que l'efecte ja està sobre la superfície faríem i ens queda el motiu perfectament a la zona on hem tractat amb el material. No tenim el baf sobre ella, en canvi a tota la resta de la superfície sí.